la trèmol final molt singular, marcat per el ritme, per la força. Ja lo dia Antonio Fernández, que volia fer ese final caribeño, el ritme caribeño, que ha sigut amb moltíssima força. Ahí está Antonio Fernández, ahí está el Antonio, el pare, i després que és tota una institució en el món de la festa, luchant per el seu fill Antonio. València Valles i València que pot estar contenta avui d'esta gran mascletà que ha vingut des de Múrcia, de Fuegos Artificiales Fernández. Ahí l'alcaldessa